Democratitzar l'accés a la música i a la cultura a tot l'alumnat. Aquest és l'objectiu de la nova banda escolar de Prats de Lluçanès, un projecte que aquesta setmana s'ha començat a desplegar a les dues escoles del municipi, l'Escola Lluçanès i la FEDAC. Hi prendran part una cinquantena d'alumnes de tercer i quart de primària que, amb l'ajuda de l'equip docent de l'Escola de Música i Arts de Lluçanès, s'endinsaran en la pràctica instrumental. El primer contacte amb els saxos, els clarinets i les trompetes que l'escola ha adquirit gràcies a la Fundació Doctor Grau es produïa aquest dilluns a l'Escola Lluçanès. Era el grup de quart de primària l'encarregat de desenvolupar tots els instruments. Sí, el que fem a la primera classe és primer fer una introducció a nivell musical, fem percussió corporal perquè veiem una mica també els alumnes com què porten a la motxilla a nivell musical, no? Després els hi presentem els instruments perquè molts d'ells no els han vist mai i els expliquem una mica com funcionen, tot això, fem exercicis de respiració perquè és importantíssim pels instruments de banda saber bufar i llavors ja comencen a muntar els instruments, a provar una mica que els hi soni i a partir d'aquí començarem a treballar les properes setmanes. A partir d'ara i fins a final de curs, els alumnes dedicaran una hora setmanal dins l'horari lectiu a la banda escolar. L'objectiu és que a final de curs el resultat de la feina feta es pugui veure en el marc de les festes del poble. El projecte de banda neix també amb aquesta necessitat de formar part de la vida cultural del poble i, per tant, des d'aquest sentit intentarem que puguin participar a les festes del poble, de la manera que sigui, que ho haurem d'anar veient i pactant també amb l'Ajuntament, però és una de les finalitats d'aquest projecte, que puguin participar en les festes del poble. Un projecte que il·lusiona especialment a l'alcalde de Prats, Jordi Bruch, músic de professió, que aquest dimecres celebrava una iniciativa que vol fer créixer l'interès per la música a la comarca de Lluçanès. Ho apropem a l'escola de primària perquè tots els alumnes, en aquest cas del cicle mitjà, puguin disfrutar d'aquests instruments, de vell metall, vell fusta, siguin trombons, siguin trompetes, siguin clarinets, que puguin tastar una miqueta, i això també fa que en aquest Prats, que ha sigut sempre un referent, on tenim moltes festes populars, amb balls tradicionals, etc., puguem, com no, poder-ho transportar a totes les escoles, i en aquest cas, potser molts alumnes que no han anat amb un extraescolar a l'escola de música, pugui ser un vincle de dir, mira, a mi m'agrada l'instrument, m'agrada bufar, m'agrada passar-ho bé, i també fer créixer una miqueta en aquest sentit l'Escola de Música i Arts del Lluçanès. La nova banda pretén coordinar-se amb projectes similars de la comarca que ja caminen sols, sota la batuta també de l'Escola de Música del Lluçanès, com els que hi ha implantats a Alpens i a Perefita.